Llàtzer Bru, un jove de l'Ampolla de 22 anys, es convertirà en tota probabilitat en el president més jove de la història del futbol català i espanyol. Després de 12 anys al capdavant de l'Ampolla, Paco Gilabert ha deixat la presidència i s'ha obert un període per presentar candidatures. Des d'un principi n'hi han hagut dos, una de molt avançada i amb un candidat i l'altra, la d'un grup de socis, però que no tenia president. Per treballar tots en una direcció s'han unit i d'esta forma es crea una única candidatura que encapçalarà el jove Llàtzer Bru. El nou projecte esportiu estarà basat en recuperar jugadors locals que estan jugant fora del municipi. El tècnic Gerard Capera és el principal candidat a ocupar la banqueta la propera temporada. Com ja sabeu, hi ha canvi de presidència al Club de Futbol Ampolla i bueno, jo juntament en un equip de confiança hem pensat presentar la candidatura a la presidència encapçalada per mi i res, esperem que surti bé. Som joves, tenim moltes ganes de treballar, de recuperar el vincle club-poble i que al final és un honor estar al capdavant d'un club històric com l'Ampolla. Per a nosaltres és un plaer. Si no hi ha res de nou, Llàtzer Bru serà el proper president de l'Ampolla. Quan es confirme, serà el president més jove de la història del país. Un cas únic.